Tot el que busques. Tot el que t'importa. Tot el que t'interessa ho trobaràs en el nou espai interactiu i multimèdia del Canal 33 i de la xarxa. Les sèries. Les aficions. Els espectacles. Les novetats. La música. La feina. Tot i tot. Tot el que vols i quan ho vols. A tu què t'importa? T'importi el que t'importi, 3xl.net, el teu espai interactiu i multimèdia. 3xl.net, a partir de dilluns dia 15 al Canal 33 i a internet. Fes un tomb. Canal 33. Hi tens molt a veure.